Google, igual tinc 2.000 escrits. Llibres? Petits relats, reflexions, algun llibre i sobretot he volgut fer llibretes de navegació perquè tu ara, en comptes d'això, tinguis una llibreta, vale? I en aquesta llibreta doncs tu tinguis el programa de la tardor. Jo et garantitzo a tu i a tu. Vosaltres avui, si jo us faig unes preguntes sobre satisfacció, entusiasme, il·lusió, tal, medides, no? Com a mi m'han pres la pressió, doncs jo prenc la temperatura emocional. Estem en contacte i ara estem al setembre, ¿vale? I estem presentant a la biblioteca un llibre, 2, 3. Un llibre, a la biblioteca. Què et sembla? Que ets molt entusiasta.